el l'os aquest que hi ha aquí dalt, bueno, tot l'os aquest, però jo em vaig trencar aquí dalt. Com corxa, eh? I tres costelles, perquè degut a la pandèmia aquesta, la meva dona, la pròpia, bueno, la meva... Sí, sí. La veritat, eh? La pròpia... Però, Dani, et volem fer preguntes. Sí, sí, que no és, sí, sí. Que no és la primera dona. I espero que no sigui l'última, tampoc, saps? Vale, vale. Bé, fem preguntes, que si no...